d'estrena, que tens l'últim assaig i bueno, és el moment de la veritat. Bueno, ha sigut un camí llarg i la veritat és que ha sigut com una muntanya russa, pujades, baixades... No ha sigut fàcil, però la veritat és que contenta d'estar aquí a disfrutar ara l'espectacle i a fer-ho el millor possible. I am so pleased that the show has gone well, and to see Gloria and Paulette and Ivo do a fantastic job here at the festival, the Tugs Festival. And it's a great pleasure to be here and be part of the whole thing.